Ara m'estaven recordant, no ve gaire el cas, però que la dona de Vinyoli no deixava que Vinyoli s'anés de copes amb el Gabriel Ferrater. Deia que era un perill, que sempre tornava en molt mal estat. No? Tornant al tema, ara m'estaven recordant també de quan l'Ada Colau va sortir com a alcaldessa d'aquesta ciutat, va dir una paraula que era orgull. No? Jo he tingut la sort ara de fer un llibre que publicarà Publicacions de l'Ajuntament de Barcelona, per això faig aquest vincle, no? Que és un llibre que els vaig oferir jo, no és que em anessin a buscar, que és un llibre que es diu Barcelona literària en clau femenina, no? I jo els hi vaig dir, el podem fer amb les dues llengües, en català i en castellà, seria maco fer-ho bilingüe. Em van dir, home, serà un llibre bastant voluminós, comencem per una, no? Escolleix, dic, mira, jo crec que començarem pel castellà, així el podran llegir a Saragossa, no? I què ha passat? Doncs que és un llibre absolutament bilingüe, com és normal, perquè jo parlo de tota la tradició d'aquest segle XX, literatura feta per dones, personatges femenins escrits per dones o per homes, i mites urbans, diguem, dones que van existir i han passat a la literatura, sigui qui les hagi plasmat literàriament. No? En conseqüència, no només està ple d'autors i d'autores, no? És a dir, no és un llibre només sobre autores, sinó que és un llibre absolutament bilingüe i conviuen totes les tradicions, lògicament les dues tradicions. No? Igual surt Nada de la Carme Laforet com la Mercè Rodoreda, igual surt la Montserrat Roig com la Maria Luz Morales, igual surt la Rosa Maria Arquimbau com l'Elisabet Malder, és a dir, surten totes, no? I tots. No? I surt l'Ignacio Agustí, surten totes coses en català i en castellà. No? Llavors, realment és un orgull poder pertanya a aquesta tradició doble, no? Diguem una mica tradició bífida, no? Per dir d'alguna manera, és un veritable orgull que no tenen més enllà de l'Ebre, si no ets basc, asturià o gallec, que sincerament tenen molt menys tradició literària que nosaltres, és a dir, que nosaltres guanyem per moltes coses, però també guanyem literàriament perquè hem tingut doncs una tradició literària doble, jo diria que directament doble i a sobre molt potent, no? Ja sabem que tenim grans pintors internacionals, però que també hem tingut grans escriptors i grans escriptores. No? En conseqüència, jo crec que el futur hauria d'anar una mica cap aquí. No? I ara m'estic recordant de la Maria Aurèlia Capmany, que als anys de la postguerra va haver de fer un gran esforç, ella i els seus companys de generació, com ara el Pedrolo, per mantenir la llengua catalana com a llengua pròpia, com a llengua literària. Per què? Perquè hi havia molt poc sistema editorial. Abans el Sergio mencionava aquest petit percentatge, posem un 15% de premsa en català, doncs imagineu-vos durant el franquisme quantes editorials van poder resistir publicant en català. Bueno, exacte, per això dic, però a l'exili hi havia una sèrie de moviments, etc, etc, no? I van fer el que van poder, no? Però clar, aquests autors es trobaven molt mermats, no? Lògicament, en la seva capacitat de publicació. I molts d'ells havien de menjar, no? Els escriptors tenim un lleig costum que és menjar 3 cops al dia i la Capmany també ho feia, no? En conseqüència, feien llibres d'encàrrec en castellà, etc, però ella va persistir en la seva llengua. Ella venia de la República, venia de l'Institut Escola, tenia molt mal caràcter, no li canvies la llengua que se t'enfada la Capmany. Lògicament era impossible que la Capmany canviés de llengua creativa, no? La part de la seva narrativa, sobretot. No? Però ella va fer una altra cosa més important encara que la seva pròpia obra, que va ser dir-li als joves, dir-li a la generació de la Capmany, de Terenci Moix, de Benet i Jornet, dic noms que són importants, que han fet coses molt ben fetes, que ells havien de fer l'esforç de mantenir la baula de la llengua, perquè si ells cedien davant, no la pressió, sinó les facilitats que hi havia als anys 70 per publicar en castellà, lògiques, no? Doncs la llengua literària es perdria. Llavors aquestes persones que no havien estudiat en català, com jo mateixa, que havien estudiat sota el franquisme en castellà, van fer un esforç literari important. Un esforç que es tradueix a les seves cartes privades on el català no és perfecte, com segurament tampoc ho és el meu, no? I van fer aquest esforç, no? I això és gràcies en part, en molt bona part, a la Capmany, a persones que van entendre que era important mantenir aquesta doble tradició, no? O sigui que jo faig un cant a la doble tradició, a que cada cop es treni una mica més, que cada cop els vincles siguin una mica més estrets i que intentem fer entre tots un esforç de conciliació allà on hi hagi ferides, perquè sens dubte el moment polític no ajuda, però crec que totes les ferides es poden tancar. Ara, aquest any en les Femmes Nacionals he pogut veure que a part de que el 60% de les guanyadors són dones, també he pogut veure que s'havia premiat una obra en català directament en llengua catalana de Tots els cavalls i també una en gallec, que és una obra sobre Rosalía de Castro, que és també en gallec directament. Al llarg de la història, diguem, la relació d'Espanya per així amb la literatura catalana ha anat canviant. Ara veiem potser una petita cortada d'ulls. No sé si evidentment el moment polític determina molt, però el fet que hagi guanyat una gallega també
és important, donar a entendre que no estan una mirada cap a Catalunya, per així-ho. No sé si al llarg de la història, o si podríeu veure actualment com veieu, diguem, la relació aquesta d'Espanya amb la literatura en català, concretament en aquest cas. El famós discurs de Menéndez y Pelayo, que és el gran crític literari espanyol del XIX, deixeble de Milà i Fontanals, que estudia a Barcelona, Menéndez y Pelayo fa un discurs davant de la reina regent, de doña María Cristina, que diu, doña María Cristina, les literatures en català, en gallego i tal, són tan espanyoles com la que más, etcètera, etcètera. O sigui, hi ha una tradició i que té els seus continuadors, generalment, aquí sí que hem de parlar una mica en termes d'esquerra i dreta, tot i que Menéndez y Pelayo era un home molt de dretes, fins i tot una mica fonamentalista en algunes coses, qui assumeix la visió més pluricultural és la tradició il·lustrada, la institució libre d'ensenyança, etcètera, etcètera, que arriba fins a la Guerra Civil i que és habitualment més permeable a tot això. Jo crec que en democràcia, la democràcia s'obre ja des de la Constitució amb un reconeixement de la pluriculturalitat espanyola. Jo crec que amb les èpoques PSOE ha tingut més força que amb les èpoques PP. Jo crec que l'Institut Cervantes sí que ha fet una certa difusió, s'han fet classes en català, s'han portat escriptors en català pel món. Jo crec que amb la democràcia es desperten una sèrie d'expectatives de com s'enfocaria tot aquest tema que no s'acaben, per descomptat, de quallar, però sí que es fan coses. Als anys 80 hi ha els famosos encuentros de Berines, on escriptors amb les quatre llengües es trobaven, discutien coses. Als anys 80 també els premis nacionals, que ja més o menys es dissenyen amb aquesta idea, premien des del Ministeri de Cultura doncs el gallec Manuel Ribas, el basc Bernardo Atxaga, Carme Riera. Després hi ha un premi que es pensa també bàsicament per això, que és el Premi Nacional de les Lletres Espanyoles, que és una mica el que està per sota del Cervantes i que va parar doncs a Martí de Riquer, el pare Batllori, el Josep Maria Casteller. Es fan coses, o sigui, no es pot dir que en democràcia tot això s'hagi ignorat. S'han fet coses, després hem tirat, després s'han anat cap a darrere. Jo crec que ha estat un equilibri una mica inestable, però amb el qual, bueno, s'han fet apostes bastant positives que a temporades després han decaigut. Bé, no premiar el Martí de Riquer era difícil, vull dir que els catalans som força bons, vull dir, no teníem més remei, no, una mica, però jo crec que sí, que els darrers anys, com comentava l'Àlvaro, ha passat això, d'una banda han descobert que les dones existim i de tant en tant s'han de premiar, dones sobretot veteranes, que potser d'aquí un any ja no hi seran, no? I bé, jo crec que La Gallega, que és una biografia sobre Rosalía de Castro, que jo encara no he llegit, doncs ha tingut molta sort, perquè han dit, aquí hem de fer veure que no estem intentant compensar només el tema català, i a veure, li tocarà també una gallega, jo m'alegro, perquè el tema de la Rosalía de Castro val la pena, no? Però jo crec que sí, que hi ha un petit esforç, diguem, del govern socialista per dir que, no, que els catalans no se'ns enfadin en tots els camps, inclòs també el dels Premis Nacionals. No? Òbviament els premis s'han de repartir, aquesta és la idea, no? Però a mi no em preocupen tant les institucions de Madrid com les d'aquí, sincerament, no? Me n'alegro molt que l'altre dia el coordinador, diguem, cultural, que és un poeta del Cervantes, doncs van a veure el Ramon Llull a la Yolanda Bataller, que és la nova directora. Jo me n'alegro quan m'entero d'aquestes coses, l'escriuré i li diré que bé que mostreu interès perquè alguna coseta s'ha fet, però la infrarepresentació és clara, no? Jo, per exemple, durant diversos anys he organitzat activitats tant a aquesta casa com a la Biblioteca Nacional d'Espanya, a la Castellana, a Madrid, i te n'adones que estan molt contents de rebre perquè tenen la consciència clara de que estem poc allà, no? I jo els hi dic, doncs ens convideu i és un cop d'ave, encantada de venir jo i tots els companys i la Conxa i i tothom, no? Segur, no? Però la qüestió és que no se'n recorden, és a dir, que quan tot es mou a Madrid, doncs a Madrid hi ha prou escriptors perquè els convidin, no? I és més fàcil convidar la Laura Freixas, que viu a 5 minuts a la Biblioteca Nacional, que a mi, que he d'agafar un tren des de l'Empordà, no? Això és així, no? I això ha de canviar. Però d'una altra banda, com aquí no canviarem el que hi ha allà, jo crec que hem de començar a canviar el nostre i hem de començar a moure les coses bé. És a dir, jo vull que el Departament de Cultura de la Generalitat funcioni per les dues llengües, vull que l'ICUP, la, diguem, regidoria de cultura de l'Ajuntament, funcioni per les dues llengües i vull que les coses es facin amb sentit comú. Aquest any Barcelona és la ciutat convidada a la Fira de Buenos Aires,
Jo vaig proposar que el meu llibre Barcelona, literària en clau femenina, anés a aquesta fira i no anirà. És bastant inexplicable. Vull dir, passen coses inexplicables, després tenim els diaris, els articles d'opinió per protestar i comentar el que calgui, però vull dir que sí que hauríem de fer que les nostres institucions fossin impecables. Perquè si les nostres són impecables, els de fora que s'equivoquin. Però si aquí no ho fem bé, no ens podrem queixar del que fan fora. Bueno, es que... En fin, yo quiero decir que cuando se funda Mujeres y Letras, en un bar de aquí, del Gótico, con la poeta María José Queizán, lo hablamos las dos y decidimos que el primer encuentro de mujeres poetas se haría en Vigo en el año 1998. Después siguió Córdoba, Tenerife, Lanzarote. En Barcelona se celebró en el 2000, se hizo en Vitoria, se hizo en San Sebastián, se hizo en Córdoba, se hizo en Málaga. Cada ciudad, las tres o cuatro poetas que tenían ganas de trabajar, Aurora Luque, Olvido García Valdés, Chantal Maillard, bueno, en fin, las poetas de mi generación nos, como se diría, nos arremangamos y celebramos estos encuentros. La escasa presencia en la prensa nos ha olvidado. Pero sí, lo que sí que quiero decir es una cosa, María Ángeles, sobre todo. Cuando se da el primer premio de poesía a una mujer, el Nacional de Poesía a una Mujer en este país, como recordarás, le escribimos a Carmen Calvo, en ese momento ministra de Cultura, firmamos Noni Venegas, Juana Castro, Concha García, creo que también firmó Olvido García Valdés y Elsa López, o sea, en nombre de Mujeres y Letras. Y por primera vez se da el premio a una mujer en este país, en un premio nacional, que fue Julia Uceda. Pero fue porque escribimos esa carta, nos reunimos porque Carmen Calvo es cordobesa y Juana Castro y yo somos cordobesas y tuvimos que hablar. Quiero decir que la política está muy detrás de todo esto, no es las buenas palabras solo.